Extra Radi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la Com. Doncs les sueques en directe a l'Extra Radi, amb ningú. Ningú, en directe, a l'Extra Radi, amb les sueques. Extra Radi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la Com.